projecte nou que estic fent, que és a piano i veu únicament, temes en català. M'estreno composant perquè realment és el primer cop i és algo molt íntim i espero que us agradi molt. El primer tema que faré es diu Tu i jo i va dedicada sobretot a les segones oportunitats, no? Que segurament molts cops tots volem i tots anhelem. Espero que us agradi. Thank you.
vivim experiències i anècdotes que anem recopilant i bueno, d'això tracta. Totes són molt amoroses, eh? Jo és que sóc, m'agrada molt l'amor i sempre escric sobre l'amor i tot això. Espero que us agradi. Gracias.